Benvingudes al primer episodi de Discapacitades! Bé, esteu preparades per fer història amb un altre podcast? Sí, un altre. Però no, tranquils, que no va de criptobros que parlen de Bitcoin. Encara. Nosaltres no us demanarem que us lleveu a les 4:30 del matí per millorar les vostres vides. De fet, venim a parlar d'algo més important. De nosaltres. Ara. Venim a parlar de festa, de cites i de com ho afronta una realitat que no es veu i a vegades és que no es vol veure. Però abans de tot, presentem-nos. Nina, si vols fer els honors. Hola, soc la Nina, sí, soc poeta, que escriu odes al bròcoli i heu de saber que seré la futura ambaixadora de la marca Cacaulat. Manifestem, sisplau. Portes ja 3 anys amb aquesta història. Sí. Bueno, esperem que no quedin 3 anys més per aconseguir l'objectiu. Cacaulat, please. Sisplau, Cacaulat. Necessito Cacaulat gratis. Bueno, jo sóc la Sara, sóc esportista de dia i seguretat de nit. Literal, tothom necessita una Sara quan surt de festa. Totalment. Correcte. I bueno, jo em dic Luca, i si em dius maricón, et donaré les gràcies. Però bueno, dit això, què tal el cap de setmana? Com us ha anat? Turbulent, la veritat és que jo quasi moro. Perfecte. Explica. Si no heu vist per les notícies, Eivissa quasi s'esfonsa. Ui, I jo com estava un allà. Titanic. Literal. Let's go. Mare meva. Sí, vaig arribar ahir per la nit i arribar a l'aeroport va ser tota una odissea. Però estem vius, Aquí estem bé, estàs. hem sobreviscut. Preparada per gravar el podcast. Correcte. Genial. Tu què? Jo al fin de, vaig fer de zombi, perquè m'agrada molt fer de zombi. Estava a Sitges, a la Zombie Walk, que és com Era el dia, el cap de setmana del cinema fantàstic, oi? Exacte, sí. I és com l'oportunitat perfecta per disfressar-me de zombi. I, passen moltes coses en el meu cas. Una nena em va dir, no tens mans? Com veieu, jo vaig néixer amb una condició genètica minoritària, no ho he explicat. Es diu pell de papallona, coneguda com a pell de papallona. I implica, doncs, que la meva pell és molt delicada i el que ens passa és que ens falta la cola, diguem-ho així fàcil, que uneix dermis i epidermis. Aleshores, qualsevol cop o frec doncs, fa que ens puguin sortir ampolles o ferides. Dit d'altra manera, jugar al pedra, paper, tisores amb tu seria massa previsible. Això ha de ser molt creatiu. És que... Un moment, perquè és el meu germà, perquè que no hem això dit no ho que hem dit. som família tots. Som Som família. Són germans i jo sóc la cosina. Es nota el Exacte. semblant. Sí, no? Perdona, hem trobat una forma bastant interessant de jugar. Ah, sí? Hacer eje, ja, No, deje. fem una demostració. Va. Això és pedra, perquè no hi ha dits. Vale, Aquest és paper perquè la mà és oberta. I tisores així, vale. te'n recordes? En plan creuant els Clar. braços. Va. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Ah! Merda. Toma. He perdut. Va, pots fer una altra. Revanxa. Sí. 1, 2, 3, pedra, paper, tisora. 1, 2, 3, ja. Toma! Quina pallissa. És igual, avui no és el No meu sé, ni ho dia. intentis, Nina. No, ja està, Bé, he total, perdut. què tal a la Zombie Walk, a part d'aquest comentari de la Bueno, nena? walk, però que no camines. No, exacte. Fantàstica. No, va ser sobre rodes. Molt ben a punt. Perquè va amb motoreta elèctrica. Exacte, una motoreta doncs, bastant còmoda, que em dona bastanta llibertat. I res, feia de zombi, jo així, doncs... Ai! Per favor, és que se't dona molt bé! Ja ho sé, per això faig de zombi. Que horror! She was born for that. Que ho veieu o no? És que sembla bé, de veritat. Ho tens apuntat en el teu Bueno, currículum. la gent que veu. Sé fer de zombi amb escreix. Amb què? Escreix, el català correcte, el comanant. El comanant. Amb escreix és que Apa. ho fas molt bé. Doncs, sí. Doncs no ho he posat, ara ho posaré en el currículum. Els papàs em van fer creure una cosa un dia. És veritat. Què et va fer? Com a hobby, La Nina va posar hobbies del currículum. Digues. conèixer gent pel carrer. O no? Hòstia! Se'm dona superbé. És un hobby. No, de M'encanta. fet, una de les teves millors amigues surt del carrer. Exacte, és una Una senyora dona que de em va 80 anys, Sí. preciosa, En la aquell senyora moment tenia Mèria. 73. Ara té 85. Uau! 10 anys, quasi. És una O sigui, més de 10 relació anys. Una bèstia, longeva, és una longeva, bèstia. longeva. Si em casés, seria una dama d'honor. 75 té. Sí. Que fort.
Que fort. Total, res, que m'agrada molt conèixer gent pel carrer, molt. I ho vaig posar com a hobby perquè, clar, des de pas, Nina, treu això, i, però per què? Si és veritat. Bueno, Nina, ara mateix estàs treballant. És una merda. Igual que tu. Jo faig veure que treballo. Vale, doncs ja està, Algo per és això estem algo. aquí fent el podcast. Un dilluns pel matí. També estan parlant de posar-te ungles, Ah, sí, sí. no? Em quedarien superbé. Jo de petita em pintava els dits, perquè feia veure que era com la meva àvia, de fet, que m'encantava. I la fa va pintar unes de lava, Que fort. de vermell. Però és que tu jugaves molt amb les Barbies. Jo era una Barbie. Literal. És veritat. Que han fet la Barbie de cadira de rodes? Està, que sí, me la va regalar el Luca per Nadal. Pots a plorar. És una història molt, molt maca. Total, que va ser de zombi. I aquesta nena va aparèixer i em va fer molta il·lusió que m'ho preguntés. I res, jo li vaig respondre tot el que havia de dir. I molt contenta que estava el pare al costat també, doncs, escoltant, important, que el pare no li digués «Calla, filla, que la incomodes». Doncs no ho va fer. I doncs això és molt important. Clar. És molt important. És important i reivindiquem que els pares doncs, no girin els caps dels seus fills o filles quan assenyalen una persona, quan tenen preguntes, perquè és més important resoldre aquestes preguntes i no que es quedin en la incertesa, perquè des d'allà també neix la distància i Exacte. I la normalitat. ignorància. Exacte. La curiositat serà satisfer. Sisplau. Al final, amb aquest podcast, el que volem fer és normalitzar aquestes situacions, no? Sí. Aviam, s'ho explica. Doncs jo, bueno, és que em sap greu dir-ho, però aquest diumenge em vaig casar i no us vaig convidar. No, això és molt fort. Perdona. És molt fort. És que estic Em vaig casar el diumenge amb un amic per un photoshoot. Estàvem, la veritat, bastant guapos. Igualment, jo hagués hagut d'estar allà. I ho saps. Podries Jo haver també. entregat els anells. Literal, portava el teu. Oh, és que Sí. ja em vaig assolollar una vegada i vaig donar aquest anell. Zoom in. Què dius? És una abraçada. Bueno, és la segona vegada ja que Ah, és que jo també el tinc, aquest. Ara penseu, quanta gent amb discapacitat veieu quan sortiu de festa? Us sobta Dislèxia, kicking in. Dislexia hitting in around one. Bueno, ell és famós per tenir això, una mica vull dir, dislèxia. la veritat, tenia aquest rol de moderador. Fantàstica. És que El quan estic moderador jo, que lo desenvolverá. s'activa el doble, Un buen moderador serà. A La veure. veritat, és una paraula que em costa moltíssim, se m'atraganta. Bueno, com a tu, Nina, se t'atraganten les R's, o Bueno, com a la mira, Sara se li a fa veure. difícil explicar una història del que has esmorzat en menys de 10 minuts. Ai, quin gran goig, quina joia, quan els germans s'estimen. De verdad. Bueno, total, us sobta veure una persona amb discapacitat sortint de festa? Oi que sí? Oh, que sí, digues que sí. No pongas palabras en mi boca que no he dicho. Bé, Ho sabem. doncs, sí, per això fem aquest podcast, per donar a conèixer aquesta realitat, i no només en l'àmbit de festes, sinó en l'àmbit amorós, en l'àmbit de treball, i en d'altres àmbits tan universals com els que acabo de mencionar. En part, també per això estem aquí. Doncs sí, realment aquest és el motiu, no? Una mica doncs, normalitzar certs aspectes i temes que són i han sigut molt tabús, sobretot per persones amb discapacitat i per persones que no saben com reaccionar davant d'una persona amb discapacitat. Llavors, fem-ho fàcil, expliquem. Sí, perquè a sobre moltes vegades ens pregunten a nosaltres, els acompanyants. O sigui, si anem junts tu i jo, la gent fortíssim. no es dirigeix a tu, es dirigeix a mi Això com si sempre fos... passa, com saps? si jo no pogués entendre el que diuen, no? Mm. I a vegades, de fet, prefereixo anar sola als llocs perquè no tenen més opció que dirigir-se a mi, no? Sí. L'esbarjo. M'agradaria proposar-vos de fer un joc. Let's go. Sí, per donar-nos a conèixer una mica més, volia jugar al Si fos. És un joc en el que bàsicament heu de dir-me un número de l'1 al 6 i és una temàtica, és un concepte. Llavors hauríeu de dir què seríeu si fóssiu tal concepte. Vinga. Un número de l'1 al 6. 3. El 3. Of course. Doncs Nina, si fossis un gust, quin gust series? Mare meva. Pots respondre. Passa palabra. Xocolata amb molta lactosa. Ah, uau! Ja. Quin fàstic! Ja. Per Tu, què? per- Perquè m'agrada molt i estic molt trista de que Siguis he descobert intolerant. fa poc que sóc intolerant, però jo manifestaré tota la meva vida per poder tornar a menjar xocolata. Jo crec que amb quan més el consumeixes, més et passa. llet. Sí, oi? Jo crec que les intoleràncies són una cosa bastant suggestionada. Sí? Com les al·lèrgies. Tipus que a vegades venen i van.
La meva mare li ha arribat als 40 una al·lèrgia al pol·len. Jo, quan era petit, era al·lèrgic als ous. Als 10 anys vaig passar de ser al·lèrgic als ous al polvo. Ai. Això s'està tornant molt eròtic de cop. Però sí, que si tu creus fermament que deixaràs de ser intolerant, Sí, segur. agafaràs més tolerància. Bueno, exacte. Bueno, Al cap. no sé què dir-te. Perquè quan et vaig acompanyar a fer-te les al·lèrgies, guapo, és que aquesta història algun dia la A explicaré. veure, Total. podem començar ja. És bastant breu. Vaig anar al metge i jo sóc molt aprensiu. A mi m'ensenyes una agulla i em marejo. Em parles d'una operació de genoll, em marejo. No sé, realment, m'ensenyes una ferida i estic una mica com... Menys les meves. No, les teves no, estic molt És molt acostumat. fort. Però la resta... és No, que la ens resta em portes- fa una angúnia, però terrible. Li tinc molt Vale, de... llavors tenies quants anys teníem? No sé quants anys tenia, però era abans de Covid. Teníem 10 anys, 10-9 anys o alguna cosa així. I no sí. sé per què jo vaig anar a acompanyar Sí, el Luc al bàsicament. metge amb la, Amb la meva mare. tieta, sí, amb la meva tieta, Eh, i no sé per què jo estava de sobte en una habitació amb el Luca tombat a una cadira. I el metge de nens. I el metge de nens, Com es diu el metge de nens? Pediatre. pediatre. Gràcies. I el Luca panicking, perquè es veu que t'havies desmaiat a classe. No. No. Sí? No, Sí. això ja va ser una altra vegada que estava fent una exposició sobre les venes i els conductes venals. Llavors jo vaig començar com a caminar cap al professor en plan, perdona, em trobo... Pa, em vaig quedar superpàl·lid. La gent de la classe diuen, ¡buah! Eras antes de color blanco, ahora estás un poco amarillento, pero ya vas cogiendo el color rosado. I jo, hòstia, porqui. Però bueno, el dia que vam anar junts, imagina't ja si et claven una agulla, si em fan una analítica i em marejo, pues si t'han de fer 30 clavades amb un líquid a cada d'esto, doncs òbviament que em desmaiaré. I clar, em van fer mig braç per fer tipus les al·lèrgies alimentícies, perquè en l'altre mig braç t'anaven a fer com les al·lèrgies d'àcars i coses així, i jo ja estava veient-ho tot negre. I vaig començar en plan, hòstia, veus? Ja m'he desmaiat! I crec que estava desmaiat, no? No, estaves estaves delirant, però no estaves desmaiat, perquè podies parlar. Ho vaig passar I molt estava amb malament. els ulls tancats, dient, és que veig negre, amb els ulls tancats. Lo veo negro, como un veus? futuro. Veus? Ja m'he desmaiat. Lo sabia. Bueno, next question. Aquesta te la respons la Sara. No, però jo no sóc la xocolata amb No, jo lactosa. l'he respost per mi. Ah, Clar. vale. Però Jo seria, per exemple, un vermut o un xocolata negra. Jo però O sí que- un cafè. Aquestes tres coses, els tres vicis que m'ha ensenyat la nostra àvia. Ah, que bona. Literal, ella va ser la principal inductora l'alcoholisme. Prova una mica, David. Això a 7 anys teníem, saps? Menys. Ens ho posava al biberon. Així m'ha acabat. Això no és aigua. Vale, toca tu. Vale. Quin gust? No, jo no sé si la llimona, Així com Ah, àcida. clar, pe de llimona. Hòstia, et pega tota. Té poemaris, per cert, spam. És poeta i té... Moment comercial. 4 poemaris i un llibret, sí. Un llibret. Pen Però... narrada. Sí, exacte. Seguim. Seguiu. No, però això, jo crec que seria la llimona, no sé, com àcida, però alhora, pues que no sóc àcida, no? Hombre, carinyo. Pues a vegades, potser, llavors, però m'agrada també. mica de Queda bé a dos. tot arreu, la llimona. Literal, li tires el pollastre arrebossat, el A peix. tot arreu va bé. El xocolata no. No, Segur que sí. sorprendries, Bueno, podríem Segur que provar-ho. sí. Xocolata Doncs amb això, lactosa i- estic bé a tot arreu. Àcida, però boníssima. Vale, Sara, número. 2. Està dient els vostres números. Sí, claro. M'encanta. Clar, la Nina és del 3 del 3 i la Sara no, però li agrada molt el número 2, que era el seu... Era el número de camiseta quan jugava a volei. Pista. Aquesta està guai. Si fossis una imatge, quina imatge series? Uau. Uf, Jo crec que una imatge sota l'aigua, qualsevol. jo seria una alba, sempre, segur. Quina Vull dir, Alba? Una alba. Alba Calao? Uau. Duríssim. Mare de Déu, que cunyau. Però és que et surten sense pensar, o sigui, no pots controlar aquestes brometes, saps? Total, seria una alba, vista des de la platja, sortida del sol des del mar. Això seria. Ah, perquè tu... És Falta veritat. concretar. No, Hi hauria magdalenes i Això. una tassa de llet. Amb més cafè I sucre. i una cullereta per menjar-ho, però és nas, no? I ja està. És que ella a Sitges sempre va i es desperta a les 6 És del el meu matí moment del dia.
per veure L'Alba. l'alba. I I després s'adorm a la platja i la gent es pensa que està morta. Ah, és veritat, això em passa bastant. Això és molt fort, també, realment, La gent, de vegades, obro els ulls i veig algú així. I jo, no, ¿estás bien? Y estaba durmiendo. És que jo veu en la motoreta i jo tirada al terra així, sense tovallola al costat. Clar, és que, tia... Home, potser és una mica suggerent. O sigui que en plan, merda, s'ha caigut d'allà i s'ha quedat tiesa. Imagina't el pànic de la penya que passa, saps? El trauma. A veure, La propera hauries de fer com I ella els típics enfadada. vídeos de pranks. En plan, la gent que s'amagant amb i jo, matorral. perdona, me tapas el sol. I ella, perdona, que està dormint, perquè em desperta i la penya A més que tens molt mal despertat. Això, Ja. és que jo em cago en tot amb aquesta gent. I em cago en fatal. Pobres! No, però és veritat. Per què? No sé, quan tu veus una persona tirada a la sorra, no estàs així. Nina, si jo no Si conec veig la una cadira de realitat... rodes buida amb la persona que la porta Al al terra. terra, És que en sèrio. potser penso que s'ha caigut, potser penso que s'ha fet mal, potser Pues no. està inconscient o s'ha Pues desmaiat, està a la com jo quan sorra. veig agulles. Està a la sorra. Pots pensar tranquil·lament que està descansant. No, carinyo, no. Vale, Sara, número 4 o el 5? 4. 4. Quin llibre series? Els Jocs de la Fam. Ai, com t'agrada. 100%. A més, és Ets dictadora. molt de sagues. Sí. Sí, i me'l vaig... Buah, Sí, perquè ets eterna, me'ls vaig menjar. Correcte, perquè tardo molt en explicar les coses. Jo, realment, molts. No et sembla Perquè no te'ls acabes mai. Literal. Sí. Literal, Seriós? perquè sempre Un els deixes llibre? a mitges, perquè els No. col·lecciona. Sí. Aviam, una cosa és col·leccionar llibres que no he llegit Sí, i a l'altra casa és... seva hi ha muntanyes i muntanyes que semblen torres de Pisa en allà, És lluitant, meravellós. desafiant la gravetat, com Ariana Grande. Mira, tinc un llibre que sempre duc a la bossa, que es diu Incertes certeses, de Montserrat Rodés, que des d'aquí és la meva poeta admirada, i som amigues i m'encanta. I res, m'agrada molt, no sé, m'inspira moltíssim aquest llibre. Cada poema, cada cop que el llegeixo, és com que em fa sentir alguna cosa diferent. És molt bonic. Que xulo. Doncs jo crec que seria algun llibre d'Agatha Christie. Ai, sí, com Sí, oi? Tot el misteri, tot el drama, tot el marro. De performance. Que es recordi M'encanta. Detective Conan. Bé, acabat el joc, m'agradaria concloure l'episodi donant-vos una pista sobre la temàtica de l'episodi vinent. I aquesta pista, bueno, m'agradaria citar les cèlebres paraules de Nietzsche, que una vegada va dir: Rabe, rabe, que no se acabe. Fins aquí Adéu. l'episodi d'avui. Batxone. Ciao, ciao. Thieves. Oh.